La borrasca Filomena ha tocat de ple al Priorat. Pobles com Falset s'han despertat aquest dematí així. Neu de fins a 60 centímetres. Cotxes que s'intueixen sota la neu. I carreteres gelades. Aquestes, però, no han estat les úniques conseqüències de la borrasca en aquest municipi, perquè més d'un miler de veïns han patit un tall de subministrament elèctric que ha durat 15 hores, una situació que el consistori ja treballa per evitar en futures ocasions. Fer previsions, estàvem tots previnguts amb el que venia el temporal, no amb aquests gruixos que ens han caigut, tant aquí al Priorat com a Terra Alta, però hauríem de tindre aquesta previsió de que més que res aquests talls de llum que creen tanta preocupació i angoixa i que poden derivar en alguna situació complicada, doncs no es tornin a repetir. Són talls de llum de 15 hores. Aquí ens va passar a la nit, però 15 hores doncs, és molt i també provoca situacions que ens les hem de poder estalviar, perquè ja és prou complicat. Des del consistori demanen màxima precaució i evitar desplaçaments innecessaris, ja que les condicions actuals són molt complicades. Una petició a la qual també s'hi sumen les autoritats catalanes. De fet, la neu ha comportat que el sostre d'una nau de l'empresa Fermator de la capital del Priorat s'hagi enfonsat per complet. No s'ha hagut de lamentar cap ferit, però s'ha activat un pla d'inspecció dels edificis de la zona per prevenir altres enderrocaments pel pes del gel. Ara, els veïns afectats per les conseqüències d'aquesta borrasca esperen tornar a la normalitat el més aviat possible. A nosaltres ens ha tocat treballar una mica perquè, clar, cotxes que no arrencaven al cap de setmana, alguns clients que tenen màquines per netejar les carreteres, i bueno, avui pues, ja ho veus, netejant i començarem a treballar quan puguem. De moment, poca cosa. Només ens queda aguantar i, bueno, passar com puguem. Ja ha estat dos dies nevant molt i ara s'ha acumulat aquí la neu i bueno, fem pas perquè la gent pugui sortir i pugui moure's una miqueta. Vindrà la segona fase, que serà el fred, tot això es gelarà i continuarem uns dies tinguent algun problemilla. Doncs aquesta és la postal de Falset després del temporal Filomena. La neu ja acumulada després de que les màquines hagin començat a retirar la neu i el gel de les vies. Però tot això també ha comportat que les escoles hagin de romandre tancades. De moment no se sap quan podran tornar a obrir perquè volen assegurar-se de que la mobilitat sigui completament segura. I és que una imatge molt idíl·lica, però que evidentment comporta dificultats.